Paterna torna a vestirse de gala y a desplegar la catifarrocha. Nombrosos empresaris han participat en la cinquena edició Paterna, ciutat d'empreses. Els guardons cerquen reconèixer la labor de les companyies més importants del municipi. A més, enguany s'ha posat en valor la seva capacitat d'adaptació a la situació viscuda per la pandèmia del coronavirus. Estamos cumpliendo todos los protocolos y todas las medidas de seguridad, pero era importante el poder reunirnos y sobre todo reconocer la labor que están haciendo nuestras empresas adaptándose a esta pandemia y siguiendo moviendo esa economía y generando empleo. Aquesta cinquena edició ha tornat a comptar amb 6 categories diferents per a premiar l'emprenedoria, la investigació o la trajectòria internacional, entre altres. Les empreses Epidiseace, Darwin, Zubi Education, Trolli i Lugar de Juegos han sigut les guanyadores. A aquestes s'ha sumat el Premi a la Dona Empresària atorgat a Maria García, directora general del Surgival, i el Premi Especial del Jurat al propietari fundador dels concessionaris BMW Bertolín. Yo creo que es el premio más emotivo, ¿no? Es como para que nos entendamos el Goya de honor, ¿no? A toda una trayectoria. Además, una persona que, además que Manuel Bertolín, pues que allá donde va, pues está presumiendo de Paterna y es algo que a nosotros nos enorgullece. Y por lo tanto, era una manera también de reconocer esa trayectoria. Una vegada més, Paterna, ciutat d'empreses, ha tornat a ser l'epicentre de l'economia local. Des de l'Ajuntament han donat l'enhorabona a totes aquestes companyies per contribuir a millorar el teixit econòmic valencià. A més, ja han avançat la intenció de continuar apostant per aquests premis que l'any vinent aconseguiran la seva 6a edició.